duresa democràtica, mentre l'estat espanyol va mostrar sense enganys que viu ancorat en el segle passat. El que va fer possible aquell dia històric no van ser els despatxos ni els partits, sinó el poder popular autoorganitzat. La força col·lectiva del poble. Aquesta és la lliçó més valuosa de l'1 d'octubre, que quan el poble esdevé subjecte actiu i organitzat és imparable. L'actual govern de la Generalitat de Catalunya ens vol imposar un fals relat de normalitat, mentre el cop d'estat judicial continua actuant. El Suprem, ja el sabem. Però per això, l'estratègia de l'ANC és clara i inajornable. Exercir de contrapoder organitzat, persistit i incòmode, capaç d'arrossegar les institucions cap a la voluntat del poble. Davant de la força d'un estat ancorat en el passat, continuarem responent amb la força de la raó i amb la desobediència col·lectiva, tants cops com faci falta, tal com vam fer fa 8 anys. En tenim més motius que mai. Només la independència ens farà lliures. Visca la República Catalana dins dels Països Catalans. Visca! Sempre, cada 1 d'octubre fem sempre un acte simbòlic i sobretot hem passat, ho recordo, tots aquests últims 1 d'octubre, primers d'octubres, amb moltíssimes sensacions, no? La de desànim, la d'estar en altres èpoques més animats, la de tornar a veure la llum, la d'estar esperançats, la de tornar a decaure, però aprofitant una mica l'avinentesa i aquest 2025, que no és precisament un any fàcil, ahir vaig poder anar a un acte en el qual també hi havia en Josep, la Rosa, en Sais, i es va dir 3 coses. I vaig pensar, potser tenen raó, perquè quan et planteges aquest 1 d'octubre, en aquell moment va ser molt simbòlic, ara per què serveix, la gent està en una altra fase, la societat ha canviat, hem de tornar a commemorar un 1 d'octubre, hem de tornar a preparar-lo, què hem de fer? I ahir es van dir 3 coses, que sobretot les va capitalitzar el president Puigdemont, i vaig pensar, ostres, cal recordar-ho i cal tenir-ho present quan a vegades se'n generen aquests dubtes i aquesta terbolesa, no? La primera és que l'1 d'octubre va treure el millor del que tenia la societat catalana, que era poder votar, esforçar-se de forma col·lectiva, estar al costat del que són els ciutadans sense qüestionar la ideologia, sabent que segurament tenim moltes diferències del que pensa un o el que pensa l'altre, però que hi ha un element comú que ens unia i aquest element era pel qual tothom hi va apostar i per això va ser possible aquest 1 d'octubre, perquè es va establir una xarxa de confiança entre les persones i aquest element és positiu com a societat i és el que va permetre fer aquest 1 d'octubre i és el que ha de permetre culminar aquest 1 d'octubre o aquesta independència. Alguns van parlar, en segon terme, van parlar, ho tornarem a fer. I el president va dir, no ho tornarem a fer, ja ho hem fet. I ara el que hem de fer és dibuixar el camí post-1 d'octubre. Perquè l'1 d'octubre no va ser una derrota. I no el podem celebrar com una derrota, sinó que va ser una victòria del poble català. I per tant, el que hem de fer és culminar-lo. I aquest punt, per mi va ser important, perquè no el percebia, o ara mateix, amb la terbolesa que tenim a la societat en la qual estem i en el moment que estem, no el percebia possiblement com una victòria, sinó el pensava com ho tornarem a fer, com ho haurem de tornar a fer. I no és tornar-ho a fer, és com culminem el que vam fer i el que vam fer va ser una victòria. I el tercer element que va posar a sobre la taula el president, en aquest sentit, i també els que el vam acompanyar,
és que també dins d'aquesta societat o dins d'aquests moments que ara vivim, possiblement la independència d'aquest país no està en el rànquing número 1 o no és la prioritat per molts dels veïns o veïnes o per molts dels ciutadans o ciutadanes. Però que no sigui la prioritat avui en dia no vol dir que hi hagi menys independentistes, sinó que aquí hi ha el punt d'autocrítica a la classe política i fins i tot també a tot el que és l'entorn de l'independentisme, en el sentit de hem de tornar a generar aquella confiança perquè la gent torni a creure que la independència, a part d'evidentment els que ho podem sentir-ho, és l'únic instrument que ens ha de permetre viure millor, que ens ha de permetre gestionar-nos la seguretat, que ens ha de permetre gestionar-nos la mobilitat, que ens ha de permetre gestionar-nos la sanitat, que ens ha de permetre tenir un model propi educatiu, etc. I si tornem a posar al centre aquest instrument de la independència per aconseguir aquest estat del benestar o viure millor, és quan tornarem o quan podrem realment millorar el que ara no està funcionant. Perquè el que som purament, actualment, des de part de la Generalitat i molta part del govern, és una sucursal de Madrid gestionant, en aquest sentit, les misèries que ens deixen gestionar i, a més sent una zona potencialment econòmicament molt potent i que generem aquest punt de riquesa per poder viure bé. No per ser més rics o per fer coses anormals, sinó per poder viure bé i per tenir aquests serveis bàsics correctament. I quan el president va dir això, jo que anava a aquest acte en el sentit més emotiu o melancòlic o fins i tot de recordar aquell d'octubre, vaig sortir d'allà dient té tota la raó i cal que ens ho repetim i cal que ho posem a sobre la taula i cal que tornem a fer-ne valor i que tenim tots molts mals de caps i moltes dificultats per tenir un dia a dia endavant, però el que hem de tornar a posar al centre de la taula és aquest punt de treballar conjuntament per culminar el que vam fer l'1 d'octubre amb l'objectiu no emotiu només, sinó per aconseguir viure millor i per aconseguir tenir un futur pròsper que ara mateix és el que no ens garanteix formar part de l'estat espanyol. Així que l'1 d'octubre va ser un dia molt important, però continua sent-ho per culminar el que vam començar aquella vegada. Així que tenim molta feina.